El grup de recerca, innovació i anàlisi social GIAS de la Facultat d'Educació Social i Treball Social per a Tarrés està constituït per un grup d'investigadors que són docents, col·laboradors i alumnes de graus, màsters i doctorats. Destaquem alguns de les accions o línies d'actuació que estem fent durant en aquests moments. Una és sobre l'impacte, el possible impacte en polítiques penitenciàries de la recerca de pedagogia social comunitària en centres penitenciaris i en programes de reinserció social. I també s'estan fent dos tipus d'accions, una sobre llenguatges artístics i acció social i una altra sobre oci, cohesió social i construcció de ciutadania, sobretot per la infància, l'adolescència i la joventut. Considerem que la universitat és un espai no només de transmissió de coneixements, sinó també generador de coneixements. I és per això que la recerca per nosaltres és un espai on poder també millorar programes, polítiques i pràctiques dels professionals.